Hola, hola, yo soy Gemma y este es mi canal Idioma Música. Bueno, y como les dije en el video anterior, los videos serán sin edición o sin una edición muy extensa, por lo cual pues serán un poco más graciosos, quizás, en algunos casos serán un poco más graciosos, me equivoco, con mi catalán venezolano. Y bueno, simplemente intento que los contenidos que hago no sean aburridos, pero a la vez intento, con este método me refiero, hacerlos más rápidos, o sea, más seguidos y más contenido todavía. Entonces, com vaig dir la setmana passada, o el vídeo passat, millor dit, farem ara lèxic. Ara toca el lèxic per conèixer una mica els noms dels mesos i també els noms dels dies de la setmana. Perdoneu si de vegades parlo molt ràpid, intento pensar el que dic, però en castellà també em passa que parlo molt ràpid i llavors quan intento parlar una mica més lent semblo tonta, semblo com si estigués... perquè no... Bueno, no sé, jo ho veig així des de dins, no? Llavors, això. Anem a veure els dies de la setmana i els mesos. I també vull amb aquest vídeo integrar el que seria les diferents parts del dia i cada part del dia amb un àpat, comida. Llavors, comencem amb el més diari, que serien els dies. Llavors, jo aquest vídeo l'estic gravant un dijous, que seria el jueves. Llavors, en base d'això, anireu veient perquè vaig a fer els dies a partir d'aquí, a partir d'avui. Llavors, avui és dijous. Demà serà divendres. Demà passat serà dissabte. Diumenge. Dilluns. Dimarts. Dimecres. I tornem al dijous. Per no haver-me oblidat de cap dia. Llavors, també tenim que, ara mateix crec que són les 7 del vespre. Aquesta part del dia és una mica complicada d'interioritzar. Per què ho dic? Perquè aquesta part del dia no existeix al castellà. O sigui, al castellà tenim mañana, mediodía o tarde i noche. Al català existeix al matí, al migdia o tarda i la nit. Però també entre la tarda i la nit i el vespre. Llavors aniré a explicar una mica com va el tema dels horaris. Aquí al matí podríem dir que comença a les 8 del matí. I acaba cap a les 2 del migdia. Matí acabaria a les 12. Que això començaria al migdia. El migdia seria de 12 a 2 de la tarda. Llavors, a partir d'aquí tindríem a la tarda, a partir de les 2
De la tarda tindríem la tarda, que arriba fins les 7. Les 7 començaria a ser al vespre, allò que he dit, i és de 7 a 9 de la nit, que comença la nit fins les 12, crec, sí, que comença la matinada. I de les 12 a les 8 tenim la matinada. A veure, dic fins les 8, vale? Però llavors potser algú, no sé, pensa que el matí comença perquè s'aixeca molt aviat i, bueno, potser el seu matí comença a les 6, no a les 8. Llavors, al matí, quan mengem, estem esmorzant. O sigui, que l'àpat del matí es diu esmorzar. Després tindríem el dinar, que és en aquest horari de 2 a 4, perquè aquí hi ha l'horari, per dir-ho així, per dinar, no és com a Llatinoamèrica, que és de 12 a 2, o de 12 a 1, normalment, només tenim a la feina, dic, tenim una hora per dinar. Aquí són 2. Després, cap al vespre, una mica abans, no tothom ho fa, però és l'hora de berenar. I, per últim, tenim el sopar, que seria més o menys, com he dit abans, hi ha gent que ho fa abans, hi ha gent que ho fa després, hi ha gent que no ho fa, però això més o menys és un horari orientatiu. És normalment de 9 a 11 o de 8 a 10, depèn de cada persona. I hi ha una cosa que potser, bueno, no sé si se l'han inventat aquí, però aquest terme no l'havia escoltat mai. Aquesta part d'àpat, no? Tenen el que diuen el ressopó, que això seria com quan sopes, estàs veient la tele i és divendres per la nit, del dia següent no has d'anar a treballar i, bueno, t'agafa la gana, no? Gana és hambre, com que recenes. Aquestes serien les parts del dia amb els àpats. I també us vull explicar, bueno, els noms dels mesos. Aquest vídeo l'estic gravant al novembre. Bé, tenim que estem al novembre i després ve el desembre, que, bueno, amb aquest mes acaba l'any. I comencem l'any amb el mes del gener. Després tenim el febrer, març, abril, maig, juny, que seria el meu mes, juliol, agost, setembre, bueno, ho he dit malament, seria setembre, octubre, novembre i desembre. Espero que us hagi agradat aquest vídeo, que li doneu molts m'agrada, sisplau, compartiu-lo, intenteu fer una mica de xarxa, red, entre les persones que coneixeu que potser vulguin aprendre i, bueno, així també, potser també fem que el català deixi de ser un idioma relegat només a la gent d'aquí. Molta gent d'aquí ni el parla, o sigui, perquè mai s'han interessat en aprendre'l perquè, mira, perquè no, com en castellà també pots viure aquí i no passa res. Llavors, molta gent no ha tingut les ganes, parlo de gent de fora, d'aprendre i, mira, potser és una bona eina per integrar-te, per comunicar-te, per entendre la cultura i per entendre potser el pensament de la gent d'aquí. Llavors, amb això m'acomiado i espero que això us hagi agradat i que, ens veiem al proper vídeo. Adiós, en català, adeu, hasta la próxima.